Bé, bona tarda ja. Des de la taula del tercer sector social de Catalunya volem felicitar-nos per com ha anat aquest congrés i volem remarcar en aquest acte de cloenda que aquest congrés ha demostrat que és més necessària que mai una aliança entre les administracions públiques i el teixit associatiu del país per combatre la pobresa energètica. Sabeu que el tercer sector estarà sempre al costat de les administracions per ajudar en la lluita d'aquesta xacra que és la pobresa energètica. Amb un front comú és evident que som més forts davant l'oligopoli que representen les companyies elèctriques al nostre país. La col·laboració pública-social no és només una necessitat, sinó que ha demostrat i ha de seguir demostrant que és una garantia d'èxit davant de reptes tan complexes com aquest. De fet, estem a les portes de l'hivern, ho sabem tots, i comprovem que no hem fet encara prou passes endavant, ho hem comprovat en aquest congrés. Fins i tot, algunes les hem fet enrere fa ben poc, com per exemple la suspensió del bo social o l'encariment del preu de l'electricitat un 24% en els darrers mesos. 600.000 persones a casa nostra depenen de la voluntat i l'esforç polític per fer front a aquesta situació i a la força que tenen els sectors que sovint posen pals a les rodes perquè puguem avançar en aquest terreny. Tenim molts deures pendents, els hem repassat i treballat en aquest congrés, però potser el principal és que hem centrat massa els nostres esforços fins a dia d'avui en mesures pal·liatives i hem de posar també els llums llargs i pensar en com podem transformar el model energètic del nostre país dins d'un nou model econòmic-social que sigui més just per a tothom. Gràcies. Molt bé, bon dia a tothom. Primer hem de reconèixer una organització excel·lent i uns resultats molt interessants des del punt de vista del que ha passat aquests dies. Però aquest congrés són dels congressos que un voldria no assistir-hi, en el sentit de dir que no existís el problema. Per tant, aquesta és una cosa que hem de pensar per què hem arribat a aquesta situació i és en el que estem treballant en l'àrea metropolitana. Jo crec que en aquests dies han passat aquestes coses aquí. S'ha discutit, jo crec que 3 tipus de problemes que tenen naturalesa diversa i que haurien d'abordar, com tu bé has mencionat. I una petita informació. Avui mateix Endesa, l'he sentit per la ràdio quan venia cap aquí, ha posat davant del Tribunal Constitucional en relació amb la llei 24/2015 per retirar, o sigui, per declarar la nul·litat d'aquest procés, perquè veieu una mica que no cejaran en l'intento, diguem-ne. Per tant, jo crec que hi ha 3 elements que són molt importants, que un és el replantejament de les polítiques públiques, tal com ho deies tu. Un segon element és realment, en relació a l'estat del benestar, el segon element que hem de treballar és el del model energètic, que és òbvio que hem de treballar, diguem-ne, sobre una nova forma d'entendre l'energia i des de l'àrea metropolitana, en el propi programa d'actuació que nosaltres tenim, plantegem el tema, diguem-ne, de reflexió sobre un operador energètic, com s'està treballant també a nivell de l'Ajuntament de Barcelona. I el tercer element també és un tema que hem de reclamar, que és el control de les companyies. Diguem-ne, el que no pot ser és que els oligopolis en aquest país treballin amb un grau de llibertat sense un sistema de control que és l'element, diguem-ne, que ha de marcar també l'acció de l'Estat. Per tant, hi ha 3 línies que són clares, que és, òbviament, a banda de la continuïtat d'aquest programa de suport, que és reflexionar sobre els dilemes que es planteixen aquests problemes a l'estat del benestar, sobre el tema del model energètic i sobre el tema del control de les companyies. Aquestes jornades crec que ens han de servir per això i per tornar a introduir un element que ha sortit ahir molt de passada però que volem avui tornar a reclamar, que és la pobresa energètica ens posa en evidència un problema que és el dret a la ciutat del conjunt de la ciutadania. I l'energia és part d'aquesta ciutat, no és un element annex. Per tant, és en el centre del debat del dret a la ciutat de la ciutadania en el qual hem de posar tots els focus i treballar conjuntament. Per últim, diguem-ne, agrair-vos a vosaltres la participació, diguem-ne, de tots els que haveu estat, jo com a patrocinador, com a sponsor o, com a coorganitzador, diguem-ne, i patrocinador, l'àrea metropolitana, volem reconèixer el vostre treball, que és fonamental. I per acabar,
una idea que ha sortit en la nostra taula. Recuperem les coses que s'han dit. La persona que venia de Sant Cugat ha plantejat el tema de crear una taula estratègica. Bueno, potser sí cal en aquest moment fer el següent pas, que és qual és l'element de coordinació de les polítiques públiques i amb el tercer sector per descomptat, diguem-ne, no? Que hem d'emprendre en aquest procés i quals són els punts que hauríem d'aprofundir a partir de totes les conclusions que obtenim d'aquesta jornada. Si no fem un canvi d'aquest sentit de reflexionar estratègicament el problema de realment quals són les línies de futur, ens tornarem a trobar l'any que ve o d'aquí a 2 anys o d'aquí a 3 anys, diguem-ne una millora del cicle, passarà, però d'aquí a 4 o 5 anys tornarem a estar davant del mateix problema. Hem de veure com evitar, i això significa ajuntar el conjunt de les forces del territori, els agents socials i les institucions supramunicipals que entre totes, en aquest cas nosaltres o la Diputació, estem intentant ajudar als municipis per poder superar aquest problema que avui dia afecta a la societat del nostre país. Moltes gràcies. Hola, bon dia a tothom. Moltes gràcies a l'Ajuntament de Sabadell, superbons anfitrions per aquests 2 dies, hem estat tots molt còmodes aquí. Jo voldria dir que tinc la sensació que ha passat una cosa molt important aquí, aquests dies, de reunions i trobades als ajuntaments a nivell polític, a nivell tècnic, en fem sovint, però moltes vegades la sensació que tenim quan intentem espremre'ns el cervell per buscar idees per combatre la pobresa, ens sentim impotents. Tenim poques armes per a un monstre tan gran, no? Com veiem els beneficis que obtenen les empreses subministradores, abans es deien dades i eren bastant esgarrifoses, i veiem també al mateix temps, al dia a dia, com pateix tanta gent als nostres pobles i ciutats, sentim que amb prou feines fem pessigolles. Però tota la vida hem sentit a dir allò que la unió fa la força, no? Doncs si és així, avui som molt més forts, o podem començar a ser. Ahir ho deia l'Oriol Illa a la taula del tercer sector, i ara mateix ho ha comentat Antoni i la Cristina, bé, crec que és una cosa compartida, no? La solució a la pobresa energètica no és només econòmica, em faig meves les seves paraules, també és una qüestió social i política. Per això deia ell, ahir l'Oriol, és clau l'aliança entre administracions i entitats, i això és el que tenim aquí, ni més ni menys, una gran aliança que pot començar a caminar, si volem, si juguem bé pot tenir conseqüències que ara ni tan sols sospitem. Perquè un ajuntament, també s'ha comentat, davant d'una elèctrica és molt poca cosa, però tots, amb les entitats i el govern de la Generalitat darrere, és tot una altra cosa. Per això, com a representant d'un dels ajuntaments organitzadors, el de Badalona, voldria felicitar i agrair a tothom la feina d'aquests 2 dies i fer un prec, que quan tornem a la feina demà o dilluns no ho fem més sols. Gràcies. Bé, bona tarda. Jo també vull començar agraint a Sabadell i a tots els organitzadors que han treballat de valent perquè aquest congrés sigui un èxit. Jo crec que la mateixa existència del Congrés de Pobresa Energètica és ja un èxit en si mateix, perquè demostra que hi ha un compromís i una preocupació, no, per part de la ciutadania de que aquest és una qüestió estratègica, clau, d'emergència social però també de model de fons, no? D'estratègia de país, i que aquest diagnòstic compartit des d'ajuntaments, des de la ciutadania, des del tercer sector sigui compartit, crec que és un element de força, no? I per tant ja demostra el propi èxit del Congrés. També demostra, jo crec, l'esperit combatiu, no? de molts ajuntaments que estan, diguéssim, a la trinxera de l'emergència social, de dir com utilitzem nous instruments que existeixen al nostre país i com també aprofitem totes les escletxes que ens obren, no? per lluitar contra aquesta xacra. També hem constatat que les barreres, els obstacles continuen creixent, diguéssim, no? És a dir, mentre també s'ha organitzat el Congrés i fins i tot mentre s'ha celebrat, teníem, no, la sentència sobre el bono social del Tribunal Suprem, també sobre la llei 24 de 2015, el recurs d'Endesa que es parlaven, i dos constatacions. Una, que continuarem tenint un govern del Partit Popular
i un ministre que és clarament també dels artífecs de l'actual reforma elèctrica que es va fer. Per tant, no hem tingut tampoc una bona notícia en aquest sentit, tampoc és que siguéssim optimistes, però és veritat que ha sigut una de les persones, diguéssim, que no només és energètica insensible, sinó també tot el que té a veure amb la promoció de la sobirania energètica, l'autoconsum, etc., el canvi de model energètic que tant hem parlat. I també constatar que tenim unes empreses subministradores també que continuen donant l'esquena, és a dir, que si no se les empeny, evidentment no hi ha cap actitud de proactivitat en aquest sentit, no hi ha hagut manca de voluntat i això jo crec que és una qüestió que constatem. Per tant, la situació és una mica del món al revés, la ciutadania ha de promoure lleis, i no tant, ja no fan és recórrer aquestes lleis que promouen els drets de la ciutadania, i també tenim sentències que fan que la gent normal, que el poble acabi d'enriquir encara més unes companyies que cada vegada són més riques. Jo crec que, per tant, en aquest congrés hem après tots i totes molt, però també hem fet xarxa, i per tant també ens hem enfortit com a entitats i com a ajuntament. I jo coincideixo, ara ho deia també l'Héctor, jo crec que 3 propostes haurien de sortir. Una, que hi hagi una comissió de coordinació i d'acció, ja no és només de coordinació sinó d'acció també, perquè com tenim diagnòstics ja hem començat a pedalar, ja fent coses, per tant, no només ens hem de coordinar en estratègies, sinó també en les accions que fem, perquè està clar que tenim instruments per anar obrint també i trobant aquestes escletxes i fer-ho junts, entre societat civil i ajuntaments, però també un front comú per reclamar més enllà, és a dir, també som els ajuntaments segurament els que tenim menys capacitat tant legislativa com reglamentària qui també s'està liderant, diguéssim, aquesta resposta, i per tant aquí també crec que hem de sumar esforços per fer un front comú on reclamem també celeritat en l'aplicació de la llei dels nous instruments a la Generalitat i una qüestió fonamental, hem parlat d'aquest reglament, del desplegament de la 24/2015 i una qüestió que també podem fer és avançar en el canvi de model energètic al país. És a dir, no tenim, un element fonamental és també desconnectar-nos de l'oligopoli elèctric perquè és l'element de força que tenim i això tenim instruments també a nivell de Catalunya per anar-ho fent i canviant aquest model, que és lesiu pels drets de les persones, però també, diguéssim, pel planeta i pel nostre país. I després també hem de fer un front comú per una nova regulació del sector elèctric, una regulació que atempta contra l'estalvi, contra l'eficiència, i tot això hem de continuar-ho batallant. Mentre les regles, diguéssim, del joc continuen estant, hem de continuar batallant per canviar-les. I per tant, doncs, que articulem un full de ruta clar de quins són els nous reptes i els nous objectius que ens plantegem entre tots i totes, perquè igual que aquesta ILP amb 140.000 signatures i la unanimitat al Parlament, ara ens hem de plantar, jo crec, nous reptes per avançar amb tots els aprenentatges que hem fet en aquest congrés i evidentment ha de prosseguir segurament l'any que ve, ens hauríem de tornar a trobar per veure com hem avançat. Moltes gràcies. Bé, gràcies, bon dia a tots. Començar, evidentment, també, tots i totes, perdó, evidentment començar també donant les gràcies a Sabadell com a anfitrió i, evidentment, a tots els ajuntaments i a les entitats que han estat organitzadores d'aquest primer congrés de pobresa energètica. Ho deia la Cristina, que és un desig fet realitat. La veritat és que nosaltres des de la Diputació, el dia que ens veu venir a veure i ens veu dir, escolta, volem fer aquest congrés, des del primer moment ens hi vam apuntar i la veritat és que a mi m'alegra avui estar aquí perquè t'agrada quan veus projectes que et diuen volem fer que al final sigui una realitat. Per tant, gràcies per la feina, gràcies pel projecte i gràcies per tota la feina que entre tots i totes heu fet aquests dies. No vam tenir cap dubte de donar suport i de ficar-nos a l'equip organitzador d'aquest congrés des de la Diputació perquè evidentment tenim un fort compromís per lluitar contra la pobresa energètica perquè és evident que tots sabem i totes que és una de les problemàtiques que més han crescut en el nostre territori de la demarcació de Barcelona i que a més
estan impactant a els nostres serveis socials municipals, on les persones estan buscant resposta a les seves necessitats i com molt bé ara es deia, és cert que nosaltres no tenim segurament les competències per donar la resposta, però sí que som els que estem allà davant, som els primers, els ajuntaments, doncs els que ens venen les persones quan tenen la necessitat. Per tant, aquest congrés el que està fent, entre altres coses, és aportar-nos a noves eines per reivindicar, que jo crec que està bé, s'ha vist en aquesta taula, però també, evidentment, doncs, noves eines per actuar i per buscar solucions. Jo voldria destacar un parell de coses, per dir coses també diferents de les que ja s'han dit i no repetir-nos. Creiem que és important, doncs, evidentment, dotar-nos de coneixement. És imprescindible per garantir aquesta intervenció eficaç i eficient que abordi la problemàtica, com aquí es deia, amb totes les seves dimensions i globalitats, amb una bona detecció i identificació dels factors que intervenen, com a l'impacte també territorial i també per col·lectius socials. En aquest sentit, com sabeu i ho heu pogut veure i suposo que ho heu agafat de l'entrada, doncs hem fet un estudi de diferents municipis de la Diputació de Barcelona per conèixer quines són i detectar aquestes necessitats i l'impacte que té aquesta problemàtica. Això és el que ens permet, evidentment, també fer tot un catàleg d'actuacions locals, que una mica és el paper que tenim les administracions supramunicipals, com l'àrea metropolitana o com la Diputació, que és posar al servei dels ajuntaments doncs, diferents actuacions que es poden fer, en aquest cas, per millorar la intervenció en l'àmbit de la pobresa energètica i que us animo els que veniu de municipis i qualsevol, evidentment, a consultar. També crec que aquest congrés ha permès compartir una gran diversitat de reptes i de dilemes també, i que ens aporta, i que crec que això és bo per tots, escoltar experiències i propostes de diferents àmbits per millorar aquesta detecció, prevenció i la intervenció en la lluita contra la pobresa. Evidentment, des dels aspectes legals, també de capacitació, de finançament, de transversalitat i d'aliances, tot ell imprescindibles per millorar la intervenció. Després jo crec que és evident que hem de promoure d'una manera molt especial el canvi i anar cap a una acció preventiva i educativa des del propi àmbit local, i aquest és un dels punts en els que més vull destacar del manifest que s'aprova, que s'ha aprovat, que és que les institucions públiques ens hem de dotar de recursos que facin possible aquesta acció pública preventiva en l'àmbit de la pobresa energètica, i aquest és un dels àmbits que entomem i que ens comprometem des de la Diputació. Perquè evidentment cal incidir en aquesta eficiència energètica dels habitatges com en els propis hàbits de consum i la corresponsabilitat de les empreses subministradores, com hem reclamat i seguim reclamant en el manifest, i fent front d'una manera especial, com ara es deia també, amb les darreres sentències i els altres fets que estan passant al Tribunal Suprem. Creiem que són coses que no podem permetre i que hem de seguir reivindicant. Fins ara, perquè és veritat que portem molts anys sobretot donant suport respostes més amb la forma de prestacions econòmiques i ajudes pels pagaments de factures, que és el que has de fer quan hi ha una urgència, lògicament. La gran majoria d'ajuntaments de la demarcació han augmentat els darrers anys les ajudes per pagar aquestes factures, però tots tenim un consens clar de que hem d'anar molt més enllà, i aquest congrés ho ha posat de manifest, que aquesta acció no és suficient ni volem que sigui aquesta. I per tant, cal aquesta resposta preventiva, coordinada entre serveis socials, habitatge, serveis energètics, salut, als diferents nivells de govern, com aquí es deia, però sobretot també, evidentment, amb el tercer sector social i, evidentment, amb la implicació total de les empreses del sector, cosa que fins ara no passa. Entre tots hem d'incidir en aquest model social i energètic, que és el que es troba realment a l'arrel de la problemàtica. Per tant, des del món local continuarem treballant amb les persones més vulnerables, però cal sobretot avançar en aquestes accions conjuntes i solucions estructurals, com deia, que abarquin la situació del parc d'habitatge, el mercat energètic i la situació socioeconòmica de les famílies. Continuarem amb els programes d'auditories i intervenció en habitatges, que sabeu que fem, però sobretot crec que avui vull posar molt en valor aquesta feina conjunta que hem de continuar fent, i ara es deia, aquest congrés ha de ser un punt d'inici, ha sigut un punt de trobada molt important, però com aquí es deia, no pot ser només un congrés i després ja no continuem. Per tant, és important encoratjar a donar aquesta continuïtat en aquest congrés, en les diferents fórmules que aquí s'han dit i que també qualsevol de vosaltres podeu suggerir, perquè creiem que en aquesta línia hem de seguir caminant, i com molt bé ha dit, no recordo qui, de la taula, seria millor parlar d'altres temes, però aquest és el tema que avui hem de parlar. Ens agradaria un dia trobar per parlar d'altres coses, però en tot cas ara hem de parlar de la problemàtica que tenim a sobre la taula, i aquest és una urgència de futur i una urgència del present. Per tant, moltes gràcies a tots i a totes, moltes gràcies als organitzadors una altra vegada, moltes gràcies a l'Ajuntament de Sabadell i evidentment a tots i a totes per la feina que heu fet aquests 2 dies. Bé, per concloure, per compartir amb vosaltres, primer de tot, agrair
a tots els participants, als patrocinadors, a les entitats del tercer sector, als professionals que ens han acompanyat avui i també als professionals que han fet possible que tot això funcionés durant aquests 2 dies, que a vegades no s'oblidem. Moltes gràcies a tots ells que ho han fet possible. A les administracions del món local, a les administracions amigues que han col·laborat, i permetre una llicència, vull agrair molt especialment a l'Ajuntament de Badalona i de Barcelona, perquè des del minut 1 vam tenir molt clar que vosaltres dos i nosaltres, o sigui, aquests 3 ajuntaments, que aquest projecte lo teníem que tirar endavant i que lo teníem que assumir, perquè és el que ens tocava en aquest moment a aquests 3 ajuntaments, per la qual moltíssimes gràcies i molt especials. Com a ciutat estem molt contents i esperem que hagueu pogut gaudir tant del Congrés com de la ciutat, aquells que han pogut tenir oportunitat d'almenys anar a veure què hi havia alrededor de la fira, esperem que els hagi agradat. Com hem vist, la Llei 24/2015 representa un nou paradigma social en matèria de com entenem en aquest país els subministraments bàsics per a la vida digna de les persones. Suposa per a les empreses subministradores passar de la graciabilitat de la responsabilitat social corporativa al reconeixement dels ciutadans com a subjectes de drets, dels que tenien fins a aquell moment com a clients, usuaris, a través de l'obligatorietat del compliment d'una llei. Suposa també una garantia de dignitat per a la convivència diària i el confort a les llars de les persones a les ciutats, un dret i una obligació per al municipalisme. La llei representa, o hauria de representar, una oportunitat per als responsables polítics, en el sentit d'esdevenir els garants del compliment de la llei, vetllant pels drets ciutadans. I això vol dir, 1. En concret, enfrontar-nos amb els mitjans que tenim a l'abast al més que previsible i possible conflicte amb les empreses subministradores pels incompliments i resoldre la lògica tensió del conflicte d'interessos entre el que nosaltres diem la democràcia, l'acció política, que això queda reflegit en la llei, i el capitalisme, el mercat. Algú dirà, però aquest home, per què he posat això tan així, d'aquesta manera? Miri, ara ho comentava aquí els companys, aquest matí ja sabem que l'Endesa posa una demanda a la Generalitat. Això és una batalla que cal guanyar. S'imposa llavors el dret subjectiu, o s'ha d'imposar el dret subjectiu de les persones a la lògica de mercat. I els polítics, i no només els polítics, sinó també aquells que fan política de les entitats, des del carrer, hem de prendre iniciativa, davant de la possible inacció o poca proactivitat de les administracions. Les entitats socials nos han d'avisar, nos han de dir, han d'empenyar, han de dir-nos el que tenim responsabilitats polítiques. Ei, què està passant? Per què no compliu el que calia complir? Per què no respecteu el que era l'espírit de la llei? Plantejava aquell espírit que he dit al començament, de canvi de paradigma. Però també ens sap, i hem de ser honestos amb nosaltres mateixos, que hem de tenir tot possibles per poder fer. I això vol dir, en polítiques energètiques, les eines d'estat que se necessiten per poder fer possible i guanyar aquesta batalla. No la guanyarem només des d'una comunitat autònoma o dels municipis. Hem de tenir totes les eines a l'abast per poder tenir una política d'estat en matèria energètica. I finalment, com el govern de la ciutat de Sabadell, i ens consta que altres municipis també l'han fet, ferma per garantir els drets de consum i socials dels ciutadans i ciutadanes, i per això hem desplegat tota una sèrie d'accions, accions sancionadores, però també de comunicació dels drets dels ciutadans. Els veïns i veïnes han de saber que tenen drets i que han d'exigir-los, i els hem d'ajudar que coneguin aquests drets. Per tant, i sense alargar-me més, us dono a tots les gràcies. Esperem aviat rebre la invitació d'alguna ciutat que ens digui que farà el segon congrés, esperem que sigui així, i us dono molts ànims per poder seguir batejant tots plegats per fer realitat aquest nou paradigma de la Llei 24/2015 i combatre la pobresa energètica al nostre país. Moltes gràcies.